de la coral. I aquí estem, molt satisfets del programa que us presentem. L'Esbart Dansaire del Centre Moral d'Arenys de Munt, Barna Brass Quintet o el grup She and the Cyclones són alguns dels grups que actuaran aquest cap de setmana en el marc de l'11è Festival de Música de Cardedeu. Així, representants d'aquests grups ens explicaven dijous passat en una roda de premsa quin caire tindrien les seves actuacions. I llavors Essències és el resultat d'això. És el resultat, jo penso que sorprenent per als qui ens hagin vist, no som el primer Esbart que ho fa, però sí que hem lluitat molt per aquest espectacle perquè la intenció és arribar una mica a tots els que vindreu, espero que sigueu molts, a veure l'espectacle, perquè són els sentiments que tenim nosaltres o que podem expressar mitjançant la nostra dansa. Tot i que tenim, doncs, penso, una personalitat pròpia dintre de la banda i toquem els temes d'una manera molt particular. Som 5 components, hi ha baix, guitarra, bateria i harmònica, que sona divinament, i jo mateixa, que sóc la cantant. La resta dels components són de Barcelona i jo sóc de Cardedeu. Per tant, per mi especialment és un orgull formar part del festival. Res, encantadíssims de la invitació. I bueno, en quant al programa, veureu que és una mica variadet. Farem una primera part una mica més clàssica, que va des de Händel fins a Salvador Brotons, compositor actual i director precisament de la banda municipal. I la segona part farem una mica més modern, blues també, una mica swing. Farem una mica referència als estils sud-americans, un autor també de referència del món del metal. A l'acte també hi assistien el president de l'agrupació coral de Cardedeu i Emilio de la Linde, el director, que anunciaven el seu propòsit de que aquest festival, a la llarga, fos capaç d'acollir més grups i de que la música penetrés realment als carrers. Per altra banda, tots dos agraïen als patrocinadors la seva generosa col·laboració en el festival. Molts han continuat amb nosaltres, i no tan sols això, sinó que se n'han afegit dos de nous i dos que hem recuperat d'abans. Per tant, repeteixo, moltíssimes gràcies. Jo insisto, com el Jaume ha comentat, en agrair moltíssim la col·laboració als patrocinadors privats, perquè no són els moments més fàcils per apoyar aquest tipus d'actes. La roda de premsa acabava, doncs, amb unes paraules de l'alcaldessa, Calamanda Vila, remarcant-hi l'important paper de l'agrupació coral de Cardedeu i mostrant el seu suport i ganes de cara a properes edicions. L'onzena edició del Festival de Música de Cardedeu arrenca divendres a les 10 de la nit al Centre Cultural amb l'espectacle Essències de l'Esbart Dansaire del Centre Moral d'Arenys de Munt. El preu és de 10 euros. Dissabte agafa el relleu la plaça Sant Corneli a les 12 del migdia amb la formació She and the Cyclones. L'actuació és gratuïta. El mateix dissabte a les 10 de la nit i pel preu de 15 euros podrem veure al Centre Cultural l'actuació del Cor Jove de l'Orfeó Català. Diumenge a les 12 del migdia i a la plaça Sant Corneli actuaran 21 botons. Aquesta actuació també és gratuïta. I a la tarda a 6:45, Barna Brass Quintet sonaran a l'escenari del Centre Cultural. El preu d'aquesta actuació és de 15 euros. Recordeu que l'abonament per tot el cap de setmana és de 30 euros i el podeu adquirir al Centre Cultural, al Teleentrada i a Cat Music.